Protecció Civil ha activat l'alerta del Pla de Protecció Civil de Catalunya per calor molt intensa fins al proper dimecres, amb afectació a la comarca de la Selva i gairebé a tot el país. També s'espera que durant les nits es superi els índexs de calor nocturna a molts indrets. A la Selva i en concret a la costa s'espera una temperatura de 35 graus o superior. Per això el cap de Protecció Civil de Blanes ha informat a la ciutadania d'algunes de les recomanacions a seguir durant els dies de màximes temperatures, però també per la resta de l'estiu. Les recomanacions són les que han dit sempre, les de tenir seny i seny i seny moltes vegades seguides. Mireu, la primera de totes seria beure aigua de forma contínua, encara que no tinguem set. Ens hem d'hidratar. A l'hora del menjar no fem menjars copiosos, fem menjars que siguin tranquil·lets, normalets i que tinguin força aportació d'aigua, verdures, enciam, coses d'aquestes. A hores de màxima insolació evitem sortir al carrer, especialment les persones grans, que són aquelles que els nens encara van acompanyats, però les persones grans surten soles, ara vaig a la plaça, ara vaig a comprar aquí. Si han de sortir, un barret, una gorra, posar-se algun tipus de protecció. I a casa, per exemple, què fer? Tancar les persianes, tancar-ho tot, deixar-ho tot hermèticament tancat, sobretot les hores que el sol dona i el cantó de la casa que dona més el sol, i obrir al vespre. Obrir al vespre, que es ventili i que la temperatura ha baixat, doncs ens reguli una miqueta la casa. Tenim dos dies fins dimecres que s'espera que les temperatures vagin pujant. I bueno, l'únic que ha de fer la gent és seguir una miqueta aquests consells, que no són especials ni són novetat d'aquest any, són de tota la vida. La gent de la platja, un parasol, hidrateu-se moltíssim, poseu-se crema solar, vull dir, perquè a més la radiació al final es pot comportar també tenir un càncer de pell o un melanoma. Per tant, escolta, partim de tenir una temperatura corporal de 36 graus. Si en pugem dos, tenim febre. I és el que he dit sempre, no tant en broma, però dic, tota la gent que tenim a la platja té febre. I llavors és quan arribem a aquesta situació de no termorregulació i col·lapse. Una altra de les recomanacions és fer ús dels refugis climàtics que posen a disposició des dels ajuntaments. Els refugis són un espai fresc on poden guarir-se de la calor a totes aquelles persones que no poden aconseguir un confort climàtic a casa seva. Encara que dijous hi haurà núvols, les temperatures continuaran en alça fins a les portes del cap de setmana.